Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel, en spa RH Bairen de la platja de Gandia. Per què? Perquè arriba el test de magazine, a Telesafor. Si ens acompanyen cada dia, sabran que no fa molt parlàvem d'un concert de germanor entre l'agrupació musical del Sant Sepulcre, d'ací de Gandia, en l'agrupació musical Nuestro Padre Jesús de la Salut, Los Gitanos de Sevilla. Doncs bé, avui tornem a parlar d'un concert d'oferta musical que també ens arriba de la Setmana Santa, però en aquesta ocasió des d'Oliva. En concret, l'agrupació musical La Pietat d'Oliva, a motiu del seu 50 aniversari, oferirà el pròxim dia 29 en el Centre Polivalent d'Oliva un concert d'agermanament, podríem dir, amb una altra agrupació, l'agrupació musical Virgen de los Reyes, també de Sevilla. Nosaltres hem mantingut una xerrada, una entrevista, i anem a escoltar-la i a veure-la ara amb alguns dels responsables membres de l'agrupació musical La Pietat d'Oliva. En ells hem xerrat en la plaça Major de Gandia. Anoten en la seva agenda, el pròxim dissabte, dia 29 d'este mes de febrer, tenim una cita amb bona música en la localitat d'Oliva, i és que l'agrupació musical Nostra Senyora de la Pietat de la Setmana Santa d'Oliva ens oferirà un concert conjuntament amb l'agrupació musical Virgen de los Reyes de Sevilla. Volem conèixer el repertori, com s'ha originat este concert conjuntament entre les dues agrupacions musicals, i sobretot volem celebrar amb l'agrupació musical d'Oliva, Nostra Senyora de la Pietat, aquest 50 aniversari, que és el motiu real que ha dut a este concert. I així tenim els nostres convidats que van a contar-nos tots els detalls d'esta cita del concert. Frank Morey, membre de la direcció musical de l'agrupació musical Nostra Senyora de la Pietat. Frank, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a director de l'agrupació musical Juanjo Herraiz. Juanjo, bona vesprada. Hola, buenas tardes. I també com a membre de la Junta, Josep Mestre. Josep, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, 50 aniversari esteu celebrant enguany en l'agrupació musical, 50 anys dona per a molt. Quin és el balanç que faríeu d'este 50 aniversari? Bueno, la verdad que, como bien has dicho, ha dado para mucho, pero bueno, siempre nos quedamos con lo mejor que ha habido. Por supuesto, también ha habido momentos en que malos, por momentos malos, pero haciendo un balance general, sobresalen sobre todo lo que son los momentos buenos. Balance positivo. Exacto, balance positivo, muy positivo. Bueno, Frank, tú eres jove, tens 21 anys, estàs encarregat de la direcció musical, tot ja preparat, tancat per a este pròxim concert del dia 29. Parla'ns un poc del repertori que teniu preparat o pensat. Pues tenim pensat que siga sobretot repertori propi, ja que el nostre repertori sol ser de la banda convidada. Entonces, a lo mejor clavem un poc de lo seu, però volen que siga tot propi. Tu toques el trombó en l'agrupació musical, no? Sí. Des de quan, molt de temps dedicant-te a la música? Jo vaig començar en La Pietat pràcticament des que sé caminar. Vaig començar tocant el tambor i d'ahir em vaig apuntar ja a l'Escola de Música d'Oliva i tocant percussió. I ja quan la banda va canviar de cornetes de tambors, va passar a ser agrupació musical, em vaig decantar per el trombó i ja vaig estudiar trombó i tot, i ara pues, en la direcció estic. Josep, en el teu cas, tu també ets jove, tens dos més que ell, 23 anys, però també toques el trombó, i per què, des de quan, relacionat en la música? A veure, jo vaig començar perquè jo... A mi des de xicotiu, allà en Oliva, jo he viscut la Setmana Santa, m'ha agradat, i vaig decidir apuntar-me a La Pietat. Vaig començar amb el bombo, després he tingut prou recorregut el fliscornio, la trompeta, i després el mateix que el meu company. Va començar a canviar un poc, va passar de cornetes i tambors a agrupació musical, i vaig decidir el trombó. I res, ahí estic, i m'encanta tocar el trombó. No t'arrepentixes. No, al revés. Comenteu-me entre tres, això és una xerradeta. Com sorgís este concert? Suposa que el motiu, l'excusa és el 50 aniversari, el concert amb l'agrupació musical Virgen de los Reyes de Sevilla, que no és qualsevol cosa. No, la verdad que bueno, todo esto surge a raíz de como, pues claro, queremos celebrar el 50 aniversario, y ya en el año 2011...
debido al 50 aniversario de nuestra hermandad, porque nosotros también pertenecemos a la hermandad que lleva el mismo nombre que nosotros, a la Nuestra Señora de la Piedad de Oliva. Sí. Entonces, en el 2011 celebraron ellos, la hermandad, el 50 aniversario. Y ya esta banda los trajimos a Oliva para conmemorar el aniversario. Entonces, claro, pensamos, en ese momento también ya nos hermanamos, en el 2011. Sí. Entonces pensamos que qué mejor banda que ellos, ¿no? Es decir, para también realizar nuestro 50 aniversario. Es decir, que era traerlos a ellos o no traer a ninguna banda en sí, vamos. Si el resultado fue bueno, pues ¿por qué cambiar, repetir, no? Sí, exacto. Y luego también a partir del año 2011, la verdad que la relación que hemos tenido con ellos ha sido, vamos, exquisita. De hecho, el cambio radical de la agrupación nuestra fue a partir del 2011. Sí. ¿Vale? Pues ya tuvimos contactos con ellos, mediante consejos, incluso también muchas partituras no las pasaban ellos directamente, que son marchas propias de Virgen de los Reyes. Ajá. Entonces ya decidimos, claro, es decir, la cuestión era, vamos, que era ellos, tienen que ser ellos sí o sí. Pues, si vos sembla, anem a continuar parlant d'este pròxim concert, recordem, però anem a veure algunes de les actuacions de l'agrupació musical Nostra Senyora de la Pietat de la Setmana Santa d'Oliva. Doncs bé, ahí veiem l'agrupació musical que pertany a la cofradia de la Pietat de la Setmana Santa d'Oliva. Comentàvem, tu en deies abans, Frank, que vosaltres teniu, aneu a incloure en el repertori d'aquest pròxim dia 29 d'este mes de febrer, aneu a incloure peces que són de pròpies, no? De producció pròpia vostra. Sí, correcte. Nosaltres en el nostre repertori tenim 9 marxes pròpies, les quals tenim de... el compositor és Pau Sebastià, que és membre de l'agrupació. També tenim dels compositors sevillans Pepe Carrasco, Miguel Ángel Font, que és el nostre director, sí. I Cristian Murillo, entre altres. Suposo que això és una satisfacció com a agrupació musical, tindre composicions pròpies. Això és tot un luxe, no? No, sí, la verdad que sí, claro, es decir, incluso lo fácil es escuchar ya lo que ya está oído, ¿no? Ya está hecho la música. Lo complicado es sobre todo el compositor, en este caso, por ejemplo, Pau Sebastià, es un compositor valenciano, es de nuestra agrupación, es el transmitir la música cofrade, es decir, escribirla, más sí. Que nada. Luego nosotros somos los que intentamos transmitirla lo que el compositor ha plasmado en los pentagramas. Ajá. Comentàvem abans que aquesta no és el primer intercanvi que feu, perquè parlem d'un intercanvi musical cultural en general, a través de dues agrupacions musicals. No és la primera que feu, en aquest cas, en la que ve de Sevilla, sinó que teniu altres experiències en aquest tipus d'intercanvis? Correcte, hem tingut la sort de poder assistir a prous concerts, a prous eixides, sí. I hem tingut la sort de poder... portar la nostra música a altres puestos que no fora en la Comunitat Valenciana. Oh, fora de la Comunitat Valenciana. Suposo que això és més que enriquidor, no? Com a responsable de la direcció musical, això d'intercanviar, és compartir, això és enriquidor per a les dues parts, no? Sí, correcte. Nosaltres solem anar a molts llocs, com Alacant, Múrcia,
Almería también, Manan, ¿no? Sí, sí, luego también, por ejemplo, fuimos a certamen en Toledo, a La Guardia, a la población de La Guardia, que era para nosotros alguna experiencia nueva, porque era un concurso. Sí. Era un concurso de bandas y, bueno, tuvimos la suerte, entre comillas, porque, bueno, también la verdad que no lo trabajamos, de obtener el primer premio en dicho certamen, tanto a nivel de banda como a nivel de solista. Y la verdad que, bueno, que eso fue para nosotros algo muy especial. Y además, vamos a decir, que en este caso la agrupación que Neu a Rebre, la agrupación musical Virgen de los Reyes de Sevilla, también está de aniversario. Sí, sí, exacto. Este año justamente ellos cumplen 40 años y, bueno, y yo creo que el 29 de febrero celebraremos todos nuestro aniversario correspondiente. Sí que, bueno, quiero comentar que lo que estabas comentando antes es que estamos muy ligados las dos agrupaciones. Sí que decir que, por ejemplo, el director musical de Virgen de los Reyes, Miguel Ángel Fon Morgado, es nuestro asesor musical. Quiere decir que estamos ligados hasta en lazos estrechos. Exacto, cada vez más estrechos. Entonces, Miguel Ángel Pon, que es una persona muy reconocida a nivel nacional, un compositor, pues tenemos la suerte y el privilegio de también tenerlos en nuestra agrupación. Bueno, encara no ho han dit, estem parlant de que este cosa del próximo día 29 tindrà lloc a les 7 de la vesprada en el Centre Polivalent. Jo no sé si les entrades estan a la venda, com poden contactar amb vosaltres per a comprar les entrades? Correcte. Per ara tenim la sort de que el 80% de les entrades ja estan, com aquí que diu, ja hem tingut aquesta sort, correcte. I a part estem ficant pues, llocs de venda per a que puguen assistir, també pel Facebook, si segueixen a la nostra pàgina, tenim la sort de que cada dia, per dir-ho així, especifiquem el puesto on poden anar a comprar-los, les entrades i res. En aquesta part estem intentant fer tot el possible perquè la gent donara a conèixer el dia eixe i que la gent faci tot el possible per a vindre. Bueno, pues ya saben que queden poquetes entrades, però encara hi han disponibles, així és que en les xarxes socials posant La Pietat Oliva, seguida vos troben, ¿no? Sí, sí, por ejemplo, el Facebook de la agrupación es La Pietat Oliva, tanto en Facebook como en Instagram y en Twitter. Sí, sí, en cualquier. Luego también tenemos la página web, que es www.ampiatoliva.es, que ahí también, pues bueno, también informa de todo el acontecimiento este. www.ampiatoliva.es, exacto. Pero eso del que está ya prácticamente el 80% de las entradas venudes, supongo que son conscientes, Frank, Juanjo, Josep, que este tipus de música relacionada amb la Setmana Santa, de fet, fa unes setmanes, així en Gandia, van rebre la visita de l'agrupació musical de Nuestro Padre Jesús de la Salut, Los Gitanos, també de Sevilla, és una música que atrau molt, que agrada a la gent i que aborrona, per dir-ho d'alguna manera, té una particularitat, no?, la música relacionada amb la Setmana Santa. Sí, però no sabria explicar-ho. No, es sentido, ¿no? Sí, sí, no, la verdad que incluso nosotros hay marchas que cuando la estamos tocando, es decir, estamos muy nerviosos, es decir, estamos muy como los pelos de punta, vamos. Y eso sí que de verdad que este tipo de música transmite mucho a la gente. De hecho, la gente que no es conocedora de nada de musical, pues lo comenta, que este tipo de música cofrade, la verdad que les transmite mucho, mucho sentimiento, mucha pasión, sí. Tu això ho notes en cada actuació? Però en cada actuació, en cada eixida, jo és el que el dic. A mi la Setmana Santa des de xicotiu, i el bo que té aquesta música és que transmetis des de... El bo que contem en la nostra banda és que contem amb xiquets, xiquetes des de 6-7 anys que els agrada la música i això es porta des de dins, i a l'hora de transmetir tant els que estan tocant com els que estan escoltant-nos es nota i són ganes d'anar a veure o ganes de passar una bona estona en escoltant aquesta música. Vos hem vist abans, a vosaltres, si vos sembla, anem a veure un vídeo per veure un poc alguna actuació d'aquesta agrupació musical Virgen de los Reyes de Sevilla. Deja de preocuparte, que no va a pasarnos nada. Esta es la tierra de Dante, de Alegra Prima, Sagrada. Y aquellos dos gentiles a que no sabéis qué hicieron, subieron por Placentino, bajaron por Chapinero y llegaron al Salvador por la calle Álvarez Quintero. Entraron por esa puerta, me dieron
esa fuente y en la rama de estos naranjos se sentaron sobre él. Para que han vencido la pena, que nos saltemos la ley. Fíjate bien cómo fue que se olvide y que lo dice. Cuando suena Sevilla, suena Rosa y a Jamín, a Clavel y a Clavería, a danzar en San Martín e en San Vicente. Bueno, pues ahí estaba la agrupación musical que es la convidada de luxe, que estará este próximo día 29 en la localitat d'Oliva oferint ese magnífic concert a dues mans amb l'agrupació musical Nostra Senyora de la Piedat i l'agrupació que és la convidada, l'agrupació musical, vaig a buscar la Xulla, de Virgen de los Reyes de Sevilla. Bueno, comentàveu, anem a rematar ja aquesta xerradeta, el 50 aniversari, i per a treballar de forma organitzada heu creat una comissió, no?, per a treballar este concert. Correcte. Més que res perquè van dir, volien com a col·laborar tots, i vam agarrar, vam fer una comissió, en lo bo que tenim, com he comentat abans, que la banda, hem tingut la sort que som molta gent jove, i al voler les ganes de col·laborar tots en aquest 50 aniversari, com agrair també a la gent que ha volgut participar en aquesta comissió, s'ha creat, hem fet actes, anem a fer actes, volem fer actes per a agrair aquest 50 aniversari, per a fer disfrutes d'aquest 50 aniversari de la nostra agrupació. Sí, com això s'ha de celebrar per tot l'alt. Sí, sí, vamos, tenemos que aprovechar, que otro 50 aniversario no sé si lo celebraremos, vamos. Pero sí que, bueno, que comentaba Josep, sí, es decir, se creó una comisión que, aparte de este evento del concierto, se han hecho ya varios actos anteriormente y se van a hacer más actos una vez finalice el concierto, actos que, bueno, que están cociéndose, están en marcha, aún no podemos decir nada porque, bueno, estamos ahí. Y eso, la comisión está realizando un trabajo excelente, gente muy joven, muy comprometida, y que, bueno, que gracias a ellos se está pudiendo llevar a cabo todos estos actos. Luego también, bueno, quisiera agradecer pues a las empresas que han colaborado para realizar este concierto, a la Junta de Nuestra Hermandad también, porque, bueno, también se han volcado ayudándonos mucho en la venta de entrada, buscando colaboraciones y demás, y por supuesto, bueno, en general a toda la banda por la implicación, porque el que no está buscando propagandas está yendo a los ensayos para que todo esto funcione mejor, y bueno, hay faena para todos. Para todos hay faena. Como a miembro de la dirección musical, ven que faena doble en guay, pero es fa amb satisfacción. Claro, si han ganes, entonces pot. Anem a recordar que teniu diferents punts de venda. Recordem, el pròxim dia 29 d'este mes de febrer, dissabte, a les 7 de la vesprada, tindrà lloc aquest concert en el Centre Polivalent de la localitat d'Oliva. N'hi ha diversos punts de venda a banda de les xarxes socials. Poden trobar entrades en els establiments col·laboradors que són Peluqueria Libertat, Peluqueria Bucle, Bar Evaristo i Llibreria Pàgina 3 en la localitat d'Oliva. Pues posem el punt final. Moltíssimes gràcies per vindre, Frank, Juanjo, Josep, per vindre a compartir amb nosaltres. Bueno, dic que esteu tancant una passacarrer, una cercavila prèvia per a dirigir-vos a algun punt que està per concretar per alguns carrers de la localitat fins al Polivalent, no? Que ara està l'itinerari per tancar. Exacto, l'itinerari no està totalment cerrado, però sí, prèviament a lo que és el concierto, les dues bandes realitzarem un passacalle i finalitzarem en lo que és en el Centre Polivalent per al concierto. Aprovechar ese espectáculo en la calle y el espectáculo musical en el Centre Polivalent. Moltíssimes gràcies i que vaja tot bé. Gràcies. Fins una pròxima. Gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit en este test de magazine a Telesport perquè ara ens proposem esta recta final del programa anar fins a la sala Carròs i Centelles del Palau Ducal de Gandia. Allí fins a este pròxim dia 23 de febrer podem visitar l'exposició d'algunes de les obres seleccionades en la quarta edició del festival Mostra't Gandia. Allí estan exposades obres de còmic, il·lustració,
fotografia i també poden llegir els relats curts finalistes que optaven a premi. Els premis ja s'han repartit, va ser en una gala de premis al Teatre Serrano, però recorden, fins al dia 23 poden comprovar la qualitat de les obres presentades en aquesta quarta edició del Festival Mostra't Gandia, que treballa per visibilitzar el que són realitats on els protagonistes són les considerades minories socials, siga per diversitat funcional, per religió, per cultura o també per orientació sexual o identitat de gènere. Obres que transmeten missatge de denúncia social en la Sala Carròs i Centelles del Palau Ducal de Gandia fins al pròxim dia 23. I es deixem amb aquestes imatges. Demà els esperem així a la mateixa hora en el test de magazine a Telesafor.